A tots i a totes, avui hem fet aquest assaig que serà en un futur, serà un futur molt pròxim, que és el dia 11. Farem la gran B baixa a Barcelona amb la Diagonal i la Gran Via. Avui, però, nosaltres ens hem avançat i aquí i a Tarragona hem fet la nostra B baixa, la B baixa de la victòria, i ho serà perquè votarem i guanyarem, i guanyarem, segur, seguríssim, i votarem, votarem el 9 de novembre, la B baixa de la voluntat, perquè volem, perquè de veritat volem i tenim la voluntat de construir un nou país, un país diferent d'aquest país que tenim, un país just, un país diferent, un país que hi càpigui tothom. Per tant, tenim aquesta voluntat ferma i per aquest motiu nosaltres també, el dia 9, estem segurs que votarem. Votarem aquest 9N. Hem fet la B baixa de voluntaris. I és veritat, la B baixa de voluntaris. No seríem res si no tinguéssim els voluntaris. Tots ho som, començant per mi mateixa i per tots. Per tant, el nostre temps preuat, que és el millor que tenim, nosaltres el donem per aquest projecte. Per tant, també avui hem fet la B baixa de voluntaris. I aquest país nou que nosaltres volem construir, aquest país nou necessita ajuda i ens necessita a tots. Cadascú en el que pugui fer, en la seva hora, en el seu temps. Per tant, la B baixa de voluntaris, perquè volem votar el 9N i votarem. La B baixa de valents. La B baixa de valents, perquè fem un acte de valentia. Nosaltres fem un acte de coratge. Nosaltres fem un acte d'una força mai imaginada al nostre país. Mai. Per tant, és un acte de valentia. És un acte de desafiament. Nosaltres desafiem perquè volem votar. Volem votar el dia 9 i votarem. Per tant, votarem el 9N. Hem fet una B baixa de viabilitat, perquè el nostre projecte és viable. El nostre projecte és possible. El nostre projecte hi arriba i el volem per tothom, viable i que hi arribem tothom. Perquè volem que prosperi, perquè volem que creixi, per això ens necessitem a tots. És la B baixa també de viable, viable perquè volem votar. I votarem el 9N, no ho oblideu, votarem. És la B baixa de vigorós, de vigorós, perquè ha de néixer amb una energia forta, una gran energia, ha de tenir molta energia, perquè hem d'arribar molt lluny. No ens hem de conformar amb petita cosa, hem d'anar molt lluny, per tant necessita molta energia. Ha de ser vigorós, ha de ser viu. És la B baixa de viu, també, ple de vida, perquè ha de desplegar activitat, ha de desplegar força, ha de desplegar coratge, ha de desplegar tot el que nosaltres som pel nostre país. I som, sobretot, és la B baixa de votar. És la B baixa perquè torno a dir, volem votar. Perquè el 9N votarem, perquè en un país normal, la gent
votar. I nosaltres volem votar. Volem saber quan som. Ho volem saber. No ho sabem. Nosaltres no ho sabem quan som. Ho volem saber. I només es pot saber democràticament votar. Per tant, la B baixa té votar. Per tot això, amics i amigues, jo us encoratjo que posem la nostra força, la nostra energia, al servei d'aquest projecte. L'hi hem posat aquí, però ens necessitem més. Encara no som prou. Encara no podem guanyar. Encara no som suficients. Ens ho diuen les enquestes. Encara no som suficients. Per tant, hem de fer el boca orella, hem de fer un país nou i necessitem la complicitat de tothom. Us encoratjo a participar, a fer xarxa, a unir-nos més i més gent, perquè ens necessitem a tots, qualsevol que sigui la raça, la llengua o la cultura. Amics i amigues, gràcies per haver vingut, moltíssimes gràcies, votarem, n'estem segurs, i junts som imparables. Per tant, visca Catalunya! Viva!